Polítics catalans i companyies com Spanair i Vueling demanen al govern espanyol que les decisions estratègiques del Prat es prenguin des de Barcelona. Els que també han reaccionat a l'anunci de privatització són l'Ajuntament de Barcelona, les companyies aèries i també els partits polítics d'aquí, que han tornat a reclamar que les institucions catalanes siguin presents en el futur òrgan de gestió de l'aeroport del Prat. L'alcalde Jordi Hereu, l'alcalde de Barcelona, ha dit a TV3 que aquest és un primer pas, però que s'ha d'anar més enllà i s'ha mostrat partidari que el Prat i Barajas tinguin operadors diferents que puguin competir. Companyies com Spanair o Vueling també han reclamat que les decisions sobre el Prat es prenguin des de Barcelona per convertir-lo en un centre de connexions internacionals. El diputat electe de Convergència i Unió, Lluís Recoder, un dels noms que sonen com a conseller d'Obres Públiques, per cert, ha criticat el model centralitzat d'AENA. El nostre objectiu és que sigui Catalunya qui tingui majoria a l'hora de prendre decisions. I quan dic Catalunya, les institucions catalanes. Com que nosaltres no tenim vocació de perifèria ni aquesta imatge radial d'Espanya, doncs la fem nostra, òbviament el que volem és tenir sobirania sobre l'aeroport de Barcelona. Em sembla, per tant, insuficient el pas aquest del president Zapatero. Hem d'anar al nucli, hem de poder decidir quines línies atraiem cap a Barcelona, quins preus i quines polítiques, per exemple, de màrqueting, de promoció de l'aeroport del Prat, fem en tot el món. Això ho hem de poder decidir, perquè nosaltres hem de competir amb els aeroports del món, també d'Espanya. Nosaltres haurem de competir amb Barajas i, per tant, ho hem de fer amb igualtat de condicions. El més important és si la gestió de l'aeroport serà individualitzada. El que volem és que l'aeroport de Barcelona tingui les seves eines per competir amb l'aeroport de París, Lisboa i Madrid també. I que, per tant, a l'hora d'atraure vols intercontinentals, etc., el que decideixi de forma independent.